El nou Super 3 creix. Per a les nenes i nens més grans, X3. Amb tot allò que t'agrada. I sobretot, gent com tu. Som X3. Som extravertits. Som X3. Connectats amb el teu món. Estem al dia de tot. Ens agrada experimentar a la cuina i explorar la natura. Som Lara i Cali. Som X3. Som anime. Som X3. Som un equip i junts viurem l'aventura. Som X3. Atreveix-t'hi. T'estem esperant. Som X3. Som X3. X3. Tot un món a les teves mans.